Què som? Bona pregunta. Som sol i sorra. I venim d'un mar petit, però nostre. No som de gaires protocols, més aviat d'abraçades i de conèixer-nos pel nom. Tampoc som de grans catedrals ni de palaus, i quan ens hi posem, ens costa acabar. Deu ser perfeccionisme. No som ordenats, som caòtics i desobedients. Preferim inventar. No som de treure la vaixella del diumenge només el diumenge. Som de celebrar qualsevol cosa. Que avui és avui, que estem junts, que estem vius. És el que som, no ho podem evitar. No som xampany, som codorniu, des de 1551.